Un episodi de fortonatge es va iniciar al litoral català aquest diumenge i es preveu que es mantingui fins dimecres, segons s'ha informat el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya. Davant aquesta situació, l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant ha fet una sèrie de recomanacions a la població, com ara tenir molta precaució en les activitats recreatives o professionals al mar, Evitar-les en cas de grans onades, no accedir als punts del litoral afectats per l'onatge fort ni als llocs on les onades trenquin amb força, no aturar-se a contemplar les onades i allunyar-se dels espigons, escolleres, passejos marítims i altres zones on trenquin les onades a prop. En cas que algú caigui a l'aigua s'ha de trucar immediatament al 112 o al 092 i no perdre de vista el punt exacte on ha caigut la persona per indicar-lo als serveis de salvament. A més, la neu també ha fet ja presència al municipi. El Coll de s'ha vist afectat per la borrasca Glòria i es troba aquest dilluns al matí amb una lleugera neu. El temporal de neu i gel ha obligat a tallar la carretera C44 entre Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant cap al migdia i la previsió és que en les properes hores la massa de precipitacions que afecta la costa daurada pugui deixar en els territoris de l'interior nevades sobre els 600 metres.